La capital de l'Alt Penedès està aplicant projectes vinculats al concepte de ciutat intel·ligent o Smart City des de fa anys. En l'àmbit operatiu trobem el sistema de pilones que controla l'accés a l'illa de Vianants del centre o els semàfors volumètrics que s'han anat instal·lant a la ciutat. Però, d'altra banda, Vilafranca ha estat una de les primeres ciutats a aplicar el paradigma Smart City a l'energia, amb el desenvolupament del projecte Vinyes per Caló i la voluntat de consolidar el districte de Caló de la Girada, pel qual diversos equipaments de la zona se subministraran d'energia a través de la caldera de biomassa situada a l'Arxiu Històric Comarcal. Aquí estem consolidant el sistema de portada del residu, no? de, de verga, de cultiu de la vinya, i d'alguna manera que es consolidi i que tots els que participen, des de les cooperatives, els equipaments públics, doncs, no? que després quan l'Ajuntament deixi d'alguna manera de fer suport tècnic, doncs pugui continuar no? i fins i tot es pugui anar ampliant. Després dels bons resultats que estan obtenint aquestes mesures, la ciutat tendeix cap a un model de Smart City centrat en la ciutadania. Com explica el regidor de Planificació, Innovació i Acció Territorial, Francisco Romero, els propers projectes persegueixen la idea de buscar incentius pels ciutadans que més estalviïn en el consum d'energia, i que dediquin el seu temps al voluntariat. A canvi, podrien aconseguir una mena d'abonament social. Per què és Smart City? Ens obliga a gestionar de manera integrada moltes dades. Les dades d'aigua les tenim, les d'electricitat doncs, les hem d'anar aconseguint a poc a poc, voluntariat doncs, també, tot això integrat doncs, amb, amb comparatives per veure d'alguna manera on estan els, els majors estalvis i on podem fer beneficis tipus descomptes en, en serveis públics, no? de preus públics, ja sigui de teatre, ja sigui d'instal·lacions, i que sigui d'alguna manera eh, incentivar doncs, el respecte mediambiental, l'economia verda, vull dir, la implicació social, el voluntariat, una mica aquesta és la idea d'aquesta Smart City portada al camp eh, bàsicament de, del ciutadà. Tornant a les mesures operatives del paradigma Smart City, la ciutat ha anat perfeccionant el sistema d'accés a l'illa de Vianants. Funciona amb pilones de sortida, que sempre baixen quan detecten la presència d'un vehicle, i pilones d'entrada amb horaris establerts i comandaments personalitzats. Els del veïnat obren el carrer que els afecta directament, mentre que els vehicles d'emergències i serveis disposen d'un comandament que obre tota l'illa. El sistema està controlat de forma centralitzada, de manera que si hi hagués qualsevol emergència, les pilones es podrien desactivar a distància des d'un quadre de control. Pel que fa als semàfors, els detectors volumètrics que s'han anat instal·lant reprogramen la seqüència de temps de la cruïlla i s'adapten a la demanda de la circulació existent. Es van començar a instal·lar l'any 2013 al carrer de Cal Bolet i el de la Paloma i ara ja n'hi ha altres indrets com Misset, Rufet, Cid i Avinguda d'Europa. Sempre són cruïlles on un dels carrers té un volum de circulació molt superior a l'altre. La intenció de l'Ajuntament és anar substituint els semàfors antics pels volumètrics, sempre que les característiques de la cruïlla ho reclamin. Segons el regidor, els semàfors volumètrics han permès un estalvi de temps d'entre un 5 i un 10% pels vehicles i els vialants.